Oh, Europa, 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 un cel estrellat de joies antigues. Oh, Europa, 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 jardí emmirallat de nova florida. Oh, Europa, la vella il·lusió de terres amigues. Va, atenció, Dinamarca. Ai, no us perdeu les cares que fem tots, és massa. Miri, senyora Emília, quina cara que fa. És que jo no l'havia vist mai, una cosa així. Ni jo. Si és que Dinamarca és un país molt avançat. Un país molt avançat. No me hagas de reír. Dios mío, qué mal lo pasé. Tiro endavant. Sí, endavant. Dinamarca sorprenent, com un conte d'Andersen. Si visites Dinamarca, l'al·lucinació és total. Un país tan liberal, on ningú de res s'espanta. Andersen i Kierkegaard, descendents són dels vikings, peix fumat i aquavir, per Naltívol i a rodar i a rodar. Dinamarca sorprenent, com un conte d'Andersen. Hamlet busca el seu destí, la sirena enyora el mar, a Cristian i a cabells llargs. Dinamarca, país fi, Dinamarca sorprenent, com un conte d'Andersen, com un conte d'Andersen, com un conte d'Andersen. El poble danès ha estat sempre un poble molt permissiu. De fet, els casaments aquests amb persones del mateix sexe doncs ja fa més de 10 anys que es practiquen. I ja està. Però ells són catòlics? No, són protestants. Ole, Dinamarca, sí senyor. Normalitat i no marginació. Dinamarca sí que és un país avançat. Un país avanzado, qué risa. Esto es ridículo, esto es una vergüenza. Todos sacándose fotos como si fuese una atracción de feria. És un asco. Òscar, què fas? Sembla que et molesti quan tu, precisament tu... Precisament jo què? Precisament tu hauries d'estar content que aquí no hi hagi desigualtat. Precisament jo? Per què precisament jo? Què vols dir? Sí. Per què precisament ell? Però és que ell també ho és. És que... Acéptate, mamá. Acéptate de una vez. No me llames mamá. Bueno, pues papá. Tampoco, que me hace sentir viejo. Doncs com? Com vols que et digui? Óscar, me llamo Óscar. Ui, però què et passa, mamá? Vull dir Òscar. Lo que a mí me pase o me deje de pasar no le importa a nadie. Me he metido con alguien, ¿por qué todo el mundo se tiene que meter con mis cosas íntimas? Si tengo la desgracia o la suerte de ser así, diferente... Sí, ara diu un diferente. Estàs histèrica, mamà. No me llames histérico, llámame mamá, digo Óscar. Però escolta'm, a tu no et sembla bé que si dues persones s'estimen es casin? I que se'ls reconegui oficialment i públicament com a parella?
España ens hauria de posar al dia en això, veus? A mí esas manifestaciones de mariquita y el no sé qué ese del orgullo gay lo encuentro ridículo. Todas las locas juntas manifestándose con los travestis es un asco. Ets un reprimit. Y tú, un repelente y un degenerado. I tu un fatxa. Y tú, un asqueroso que te pasas el día entero en la sauna. I tu una relíquia del franquisme i un hipòcrita. I una mariquita arrepentida. Se acabó. Cuando lleguemos al hotel, habitaciones separadas. Encantat de la vida. Pepe, un moment. Jo per veure això necessitaria prendre alguna cosa forta, Sí, i jo també, per favor. Voleu un whisky? Per exemple... Que siguin dos. Whisky. Què ha passat? Què passa? Un desastre! Què? El gel. No hi ha gel, s'ha acabat el gel. Ja sabia jo que alguna cosa o altra fallaria. Hauries d'anar-ne a buscar amb un cop de moto, Robert. Ara, però si són les 3 de la matinada. És un desig. Quina cara que tens. Telefoneu, us el portaran. Home, hi ha empreses que s'hi dediquen. Ah, sí, clar, està bé això. Doncs, escolta, continueu, que jo ja ho he vist, això. Vinga, que la mamà està que frisa. No vens, mamà? Òscar. Res, com si sentís ploure. No vens? Contigo no me hablo. Vols una? No. ¿No vienes, Oscar? Es el castillo de Hamlet. No, gracias, no. Uf. Aixina que és de veres que m'he xitat amb l'Enric? Sempre igual, Pepa, sempre igual. No té remei. Un dia la consciència. Què? Te n'adones del que has fet? Ei, escolta, no comencem, per favor? Que ahir a la nit ben calladeta que estaves. I com volies que parlara si em vas fer veure 5 gin tònics? No sabia ni on era. I damunt el porro. No era un porro. Sí que era un porro. De tota manera m'hauria xitat amb ell. I què farem? El procediment habitual? Tornar a València i viure enganxada al telèfon esperant que el senyor es digni a trucar-te? Em telefonarà. El telefonaràs tu. Em telefonarà ell, n'estic ben segura. Doncs pitjor encara. Amb lo garrapo que és voldrà dir que et vol veure. I ja et veig. Com una boja agafant l'autocar de Barcelona tots els caps de setmana. I què? No, res. Només que els dissabtes has de dur la xiqueta al ballet i els diumenges has d'acompanyar el xiquet al futbol. Mami, no te'n vagis. Mamà. Collins, sí que sou melodramàtics. També li podríeu dir tot això al vostre pare, no? No, que el papi té una nòvia que fa fortor de peus. Sí, és veritat. Bé, d'acord. No m'enamoraré. Esteu content? Mami, quan tornaràs? Xantatxistes. Aquesta impressionant fortalesa va ser construïda al segle XVI i és el castell de Kronborg. Que se'l coneix més per la pel·lícula de Hamlet, que als anys 40 es va fer aquí. Sí, no sé si ho sabeu, la versió de Laurence Olivier, la Vivian Leigh, Meritxell, vamos a coger una calipán de aquí? Escolta, Meritxell, tot això que ens expliques és molt i molt interessant. Però no ens ho podries explicar dintre. És que s'acosta un dron que si descarrega ens quedarem sols com Aquí a ànecs. Dinamarca sempre sembla que vagi a ploure i no plou mai, M'ho han dit? ¡Madre mía! Suerte que aquí no llovia nunca, Meritxell, hijita. M'ho havien dit, no és culpa meva, de debò. Deu ser la primera vegada que passa. Quina gràcia. Bé, Joan, el que us deia, aquesta és una fortificació militar que serveix perquè els vaixells que passen per l'estret de Sun pagaven peatge. Toma peaje!
Héctor! ¡Héctor! Mamá! No me llames mamá. És la mamà. És l'espectre de la mamà. Deixeu-lo parlar. I tu, cor meu, aguanta. I vosaltres, tendons, no envelliu en aquest moment i mantingueu-me rígid. Dempeus! ¿Estáis de coña o qué? ¿Ya no te acuerdas de mí? Recordar-te... Sí, tu, pobre espectre de la mamà. En recordo. Puc fer-me una foto amb vosaltres? ¿Pero qué hacéis? ¿Qué hacéis? Sés o no sés, aquesta és la qüestió. Te lo estás inventando. Esto no es de Shakespeare. Una boda. Una boda. Una boda. Fina. No sóc fina, sóc Ofèlia. Pero Ofelia no se suicidaba. I tu com ho saps si no has llegit mai Hamlet? He visto la película. Las películas. Aquí es vivia la mar de bé, aquí es vivia la mar de bé, fins que va venir que corre pebrot d'en Shakespeare. Castell de Kronborg, segle XVI. Castell de Kronborg, segle XVI. Castell de Kronborg, segle XVI. ¡No me llames mamá! ¿Quieres que te cante una canción, bonito? Mi voz tiene poderes. ¿Quién eres? La sirenita ¿De Walt Disney? de Andersen tonto. Estamos en Dinamarca. ¿Qué te pasa? Soc la detergent. Vols galetes? ¡No, no! Massa tard. ¿Sés o no sés? ¿Sés o no sés? ¿Sés o no sés? Señor Miquel, Enric, Deulofeu, Ventura, Héctor, Rubén, Josep María. Amarratges, vigilado. ¿Sés o no sés? ¿Sés o no sés? Un dia. Un dia. Saps quina hora és? L'hora de la migdiada, no? Les 11 i segur que tothom ha marxat. Millor. Tot un dia tu i jo junts sense la resta del grup. I la seva impresentable guia. Hem passat la nit junts i vols passar també el dia? Com a amics. No ho sé, no ho sé. A veure si t'enamores de mi, eh? Jo? Ni boig. Jo ja sé el que em dic. Vigila que no siguis tu la que caiguis de quatre potes aquí, eh? Jo no estic enamorada de tu. Com has dit, això? Que no estic enamorada de tu. Sona bonic, això, en els teus llavis. A veure, tornem a dir. No estic enamorada de tu. Please, excuse me one moment, please. Okay, yeah. Yes, this man, Just take a minute. pills, Name, pills. please. Oscar Segura. Ah, español. ¿Hablas español? Un poco, mis padres se tiraron a Mallorca. Qué bien, pues mira, se ha tomado un pote de pastillas así. Profesión. Bailarín. Bueno, no, pon coreógrafo mejor. Corre. Sí. ¿Y edad? ¿Edad? Ay, ni idea. No sé.
A veure, un moment, Héctor, sisplau. Héctor, ajuda'm. Quants anys té l'Òscar? Què dic? L'edat que li hagués dit que tenia o la que tenia de debò? Ai, per l'amor de Déu, per què parles d'ell en passat? Tinc un pressentiment. No diguis bestieses, home. El cor m'ho diu. 58, 58. He dit la de mentida. Ell hagués fet el mateix. Catalans. Parles català? Una mica. Vaig estar a les Olimpiades amb l'equip danès. Però parles molts idiomes, no? Tinc facilitat. Ai, veus, jo també. Adreça? Avinguda del Paral·lel 67-69, Barcelona, Spain. Té familiars aquí? Ni aquí ni allí. Només em té a mi. I quina és la seva relació? No sé com dir-ho. És vostè el seu company, el seu amic? Soc molt més que tot això. Soc el seu fill. Sí, l'Òscar és el meu pare. Què? Què li passa? Que no se'n sap avenir de tantes emocions. Això, ai, que se s'encomana. Adéu a tothom. Ai! Hjælp! Hjælp! Jeg har brug for en læge! Què? Hauré dis-me una altra vegada? T'estimo. Ho veus? Res de res. Ni taquicàrdies, ni pell de gallina, res. Ah, no estic enamorada. Sí. És per tu, eh? Per mi? Sí. Els xiquets. Si diga qui és. Ah, ets tu, en Pariues. Sí. Què? ¡Hamlet! Claro, si estoy soñando. Goddag, hvordan har de det? Lige nu er det bedst, at bliver liggende stille. ¿Qué te pasa en la boca? Oscar, bliver liggende. Frøken! Llámame mamá, tío guapo. A ver si esto acaba en un sueño erótico. Ja, O.L. Hansen. Ja, han er vågen nu med at forstå intet af, hvad han siger. ¿Qué tal, Oscar? ¿A qué jugamos? ¿A médicos y enfermeras? ¿Cómo se encuentra? ¿Quién, yo? ¡Divinamente! Oscar! Oscar! Sig til, at man skal slappe af. Oscar, por favor, cálmese. ¡Mamá! No me llames mamá. Es troba bé. Perfectamente. Pero tú no estabas muerto. Qui, jo? Espero acordarme de todo esto cuando me despierte. Y ahora, soleá por bulería. En un cuartito los dos. En un cuartito los dos. És el seu estat normal o són els efectes de les drogues? Home, una mica estrany sí que ho és, però jo ara el veig bastant bé. Héctor? Però què passa? No ho sé, sembla com si hi hagués una passa de desmais. ¡Hala! ¡Otra que resucita! Mamà, sisplau. No me llames mamá, llámame Margot. Endelig neurokiruge vil bestille tid til en scanning. Li farem un escàner al cap. Vols parar, mamà, que ja has fet prou el ridícul? Me hacías más gracia cuando ibas vestido de Hamlet. Me recordabas tanto al Henry Major. Ara sí que ho veig que està molt malament, completament pertorbat. Oscar, Oscar, tranquilo. ¡Ay, déjame! Spørg om, hvor mange piller han har taget. ¿Cuántas pastillas ha tomado? Quantes pastilles has pres? ¿Qué dices? Fes un esforç, recorda-ho. ¿Cuántas pastillas ha tomado? Una, nena, una. Una? Però si el pot estava buit. Porque solamente quedaba una. Vamos a hacer una pausa. ¡Qué nen! Señorita, perdone, por favor. Oscar, ¿cómo se encuentra? Está aquí en el hospital. One moment, please. Desde luego esto parece España, ¿eh? Aquí nadie informa de nada. Doctor, por favor, perdone. Perdoni, senyora Emília, què fa? Passo el rosari, nena. Em relaxa molt. Déu Ai, vos salva, escolti, Maria. No en tindria un altre per mi? Oh, i tant que sí. Té maca. Gràcies. Ai, Déu vos salva, Maria, plena de Déu vos gràcia, salva, Senyor, Maria. ja vos veria de sous de totes les dones.
I beneït és el fruit del vostre semen, Jesús, Santa Maria. No ho feu. Se'n sortiran? Sí, home. Hosti, papa, te'ls has fotut totes. Són nervis? Sí, doncs ja portem 3 caixes, Hola. Pepa! Ens hem trobat aquí a l'entrada. He arribat tan de pressa com he pogut. Jo és que no m'acabo de trobar bé. Com està? No sabemos nada todavía. I el Héctor es trobava molt afectat? O... Sembla que només ha estat un desmai. Però no era l'Òscar. També, l'Héctor s'ha desmaiat quan ha vist que es desmaiava la Meritxell. La Meritxell? Però què està passant? No, jo tinc una punxada, vaig a l'hospital i ens trobem a l'entrada. Ha estat realment una casualitat. Estranyíssima, perquè no és... Excuse me, where are you going? I am a doctor. You can't go in there. No problem, no problem. ¿Y tú? ¿Cómo te has enterado de esto? Ay, vaya pinta que haces. Calavera, ven aquí. Me encuentro muy bien. Estoy perfectamente. Només t'havies pres una pastilla. Quin ridícul, mamà. Quin ridícul. I nosaltres tan preocupats que estàvem per ell i ell només és capaç de prendre's una pastilla. ¿Pero qué queríais? ¿Que me suicidase? ¡Jamás! Òscar, Héctor, Meritxell. Hinter. I qui és vostè? Soc metge. Ja. I am a doctor. I'm a doctor too. Så er det nok. Frøken Divesse, vil jeg få dem ud herfra nu. El doctor diu que ha tingut molt de gust en conèixer-los i que l'excusin, perquè aquí tenim molta feina. Bé, què ha passat, Res, el típic numeret per cridar l'atenció. S'ha pres una pastilla d'aquestes. A veure. Olanzapina. Aquestes són inofensives. Hauries d'haver pres 20 o 30 perquè et fessin efecte, saps? Veus, mamà? Ara ja ho saps per una altra vegada. ¿Estáis todos locos, o idiotas, o tontos del culo, o qué? Perdón. Pensaba que todavía estaba soñando. Com una rosa. Ara el que hauries de fer és descansar. ¿Más? Què? Marxem o què? Que és que tinc l'autocar aparcat amb doble filera. Bueno, i que aventura. Toca aquí una infracció de tràfic gairebé vas a la presó, Vinga, aquí la teniu, la sireneta. La sireneta s'ha convertit en el símbol de Copenhagen i vinga, empariuers, què et sembla? No et reprimeixis? Vinga. És que no sé si dir-ho. Vinga, Que jo me la imaginava més gran. Tens raó, nena. És molt menuda. Meritxell, que jo no em trobo gaire bé. Jo tampoc. Ai, però si feu molt mala cara, què us passa? Ai, doncs piqueu una mica de galetes. Ara anirem a l'hotel, tranquils. Deixa'm el meu. Ai, vaya el patxo. Menja! Estan blancs. No vomitis aquí. Necessiten un rentat d'estómac. Hola, senyoreta, sí, som els d'abans. És que hem menjat moltes galetes. Sí, per Què deulofeus? Unes galetetes? Ai, calla, els he avorrit per tota la vida. No. Òscar, quin espant que ens vas donar amb les famoses pastilles. Pero si solamente había tomado una. ¿Y nosotros qué sabíamos? Vinga, no despistis, Que sempre has tingut tendències suïcides des que la meva mare, la seva dona, ens va abandonar. Ens va abandonar? I què volies que fes, pobra dona? La pobre. Si el marit i el fill li havien sortit... Robert, el gel. Ay, sí, el gel, Robert. Pues yo siempre había creído que vosotros erais pareja y cuando me enteré que erais padre e hijo, yo no me lo podía creer. Pues es la pura verdad. Tachan! El gel i la Meritxell! Què tal? No us mogueu, no us aixequeu per mi. Què tal? Que il·lusió. Meritxell, maca. Hola. Quina llàstima. Ara fas de missatgera, eh? Ah, no, me l'he trobat abans. No, que va, encara sóc guia, jo. Guia? Sí, home, i tant. Però si amb els bons informes que veu donar de mi em criden sense parar. Doncs escolta, ja ens pots anar passant comissió a nosaltres, Sí, a tu, sobretot a tu. A Europa ara la deus conèixer pam a pam. A Europa sí, perfectament. Sabeu què?
Demà passat me'n vaig a l'Extrem Orient. Y eso ya lo conoces, ¿no? Sí. Ai, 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 pobre Ja estudiaré l'autocar. Hola, què tal? I què, heu vist tots els vídeos? No, Itàlia encara no l'hem vist. Ostres, I si posem Itàlia? Perdona, carinyo, però ara toca Alemanya. Alemanya, ui. I què va passar a Alemanya? Jo no me'n recordo. Dona. Ai, Alemanya! Sí, que fort! Dinamarca sorprenent com un conte d'Andersen. Si visites Dinamarca, l'al·lucinació és total. Un país tan liberal on ningú de res s'espanta. Andersen i Kierkegaard, descendents són dels vikings, peix fumat i aquavir, per anar al Tívoli a rodar i a rodar. Dinamarca és sorprenent com un conte d'Andersen. Hamlet busca el seu destí, la sirena enyora